Passem ara la paraula al grup socialista. Té la paraula la senyora Marta Moreta. Hola, bona tarda, presidenta, síndic. Abans de tot, espero que tothom hagi passat un bon estiu i, per tant, retrobem una altra vegada aquí per tornar a treballar intensament i començant amb un tema que a tots ens preocupa especialment, que és aquest, el que estem parlant de la Riera del Sió. Podria allargar-me dient moltes coses que s'han dit ja, que el síndic ja ha esmentat i que en el seu anava a dir article, no és article, ja s'esmenta i es diu de forma molt clara totes les incongruències que han anat sortint arran de tot aquest cas. A mi m'agradaria dir que les responsabilitats encara no s'han aclarit. I això és greu, sobretot per la gent que ha patit el més greu, que és perdre un familiar. O sigui, tots els familiars, la meva primera pregunta al síndic és: estan al cas d'aquest informe? Se'ls ha explicat aquest informe? Se'ls ha citat per explicar-los aquest informe? El govern els ha citat per fer això? És una de les preguntes que ens podríem fer tots plegats, perquè, en definitiva, els 4 morts ja han sigut i els familiars no tenen absolutament cap resposta de res. Ni tan sols sabem si tenen coneixement d'aquest informe. La poca concreció i rigor de la llicència d'obres estarem tots d'acord. L'Ajuntament va donar aquesta llicència d'obres. Es podrien buscar responsabilitats per aquí, però és que el Departament d'Urbanisme el va donar com a bo. I, per tant, aquí s'hauria d'aclarir perfectament i de forma immediata qui té responsabilitats, perquè aquests familiars, com a mínim, tinguin a qui acudir. Estic d'acord amb el que deia el síndic, el catàleg de zones inundables, però podem tindre molts documents que ens diguin quins catàlegs hi ha, quines zones hi ha inundables a tot Catalunya, però si no fem les inspeccions no ens serveix de res. Em precedia la meva companya que deia que hi havia una escola bressol i una escola de música, és evident, però és que aquesta escola de música i aquesta escola bressol continuen estant al costat del riu Sió, que pot tornar a passar. Les grans inundacions sempre han passat quan no ens els esperàvem i, per tant, continuen essent allà aquests 2 equipaments municipals amb nens petits que estan desenvolupant cada dia la seva activitat. I aquí ningú hi diu res. Per tant, també ens hauríem de començar a preocupar què hem de fer amb aquest tema. Penso que l'error més greu de tot plegat, evidentment, són que al final hi ha 4 morts, 4 persones que van estar ubicades en un semisoterrani. En un soterrani. És que si ho pensem bé, és nefast el tema. O sigui, hem aprofitat l'espai, hem posat les persones que estaven més degradades cognitivament i hem dit, uita, aquests que no diran res, perquè diguem-ho clar i català, aquests que no diran res i que ningú se'ls acudirà a dir res, aquests els posarem en un semisoterrani i aquí ens quedem tan amples. I la Generalitat aquí no ha fet la seva feina, no ha fet les inspeccions. Qui es va salvar? Es va salvar els que estaven lligats. Els que estaven lligats i que va flotar el seu matalàs. És que és molt greu. És molt greu. Jo penso que tots hem de reflexionar amb aquest tema. I sí, agafo la paraula del síndic, penso que és bo i hem d'analitzar això i fer una proposta conjunta de tots els partits per posar-nos d'acord perquè això no torni a passar. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.